Segona jornada de Lliga per al Vallbonense i primer partit al Mas de Tous de la temporada. Després de la derrota contra l'Eliana al primer partit, visitava la Pobla el club de futbol Gíria B. Molt pronte es va obrir el marcador. Al cap de 12 minuts, Àlex encertava el mà a mà amb el porter Gíria i avançava el Vallbonense, que no podia començar millor el partit. Els locals jugaven els primers minuts a plaer i, si no és pel travesser, el 2-0 haguera sigut una realitat. Una primera part intensa, amb bon xoc i que ja, que el pal va jugar en contra, moments abans del descans es va tornar de cara i els pals impediren l'empat del Gíria per anar-se'n als vestidors amb avantatge. La segona part començava d'igual manera que la primera, amb un Vallbonense en cerca del gol de manera descarada. Així podem veure una bona parada del porter del Gíria, Lucas. El partit pareixia que es complicaria amb l'expulsió de Rubén. Però el futbol és impredictible i amb un jugador menys, els de José Luis Durà encara jugaren millor i només dos minuts després de la targeta roja arribaria el segon, gol de Yeshua. I 11 minuts més tard, el tercer del Vallbonense, el segon al compte particular de Yeshua. El partit quedava sentenciat i encara podria haver caigut algun gol més. Victòria contundent per aconseguir els tres primers punts de la temporada. Molt satisfets per el resultat final de 3-0. Tal vegada la primera part hem desaprofitat un parell d'ocasions molt clares que ens haurà deixat el partit prou tranquil per a la segona. I bé, desgraciadament, hem sofrit una expulsió que ens ha fet sofrir un poc, però l'equip ha sabut mantenir un poquetet el tipus i en dos contres han sentenciat el partit i molt content. A diferència del primer partit, este segon encontre deixa bones sensacions a l'equip, ja que es va jugar bé i es va superar clarament a un equip rival amb un jugador menys. Parlàvem els jugadors a la mitja part perquè els últims 15 minuts de la primera part ens havia deixat un poquetet mal sabor de boca. Havíem fet molt bona mitja hora en l'eixida de baló, en la circulació, tot havia estat molt bé la primera mitja hora i, sin embargo, els últims 15 minuts ens havia deixat mal sabor de boca. Per sort, l'equip s'ha refet i a pesar de l'expulsió hem sabut treure el partit avant. La pròxima jornada, el Vallbonense repetirà partit com a local i rebrà la visita al Mas de Tous del Casinos.